No sé si arribaré vivo a la cursa. Tu què creus? Jo crec que de puta mare. Fetel. Pum. Ludo, calme-toi. Joder.
puta M'he bogeria. quedat un pillo, tonto. Ja, no tio. passa res, tio. Uah. Estàs aquí, Sí, tio. sí, sí. Uah. Ah. Joder. ¡Uah! Está bien, Molt guapo, tío, Muy guapo. Primera parte imposible, Eco. Sí, primera parte es que muy plana. Molt, sí. I més nou, té un... Locura, molt tubet a la neu, però molt guapo, Brutal, Quin escàndol. Uah. Era per terra. Mira quin és. He fet un vídeo d'ara. Sí. Però no m'he fet res, he caigut així suau. Tot anava molt de pressa, tio. Uah, molt loco, Bueno, sortia molt bé, ha anat molt bé, però després ja... Hòstia, he caigut... Sí. I he caigut a la part que estava bona, Saps? Però bueno, tot bé. Aquells com estan? Bé? He caigut a la part bona, tio, cago en Déu. Però bueno, bé. Me l'he cardat a la part bona, tio. Sí o no? Quan ja estava a la part bona he caigut, tio. Estàs bé, però? Sí, no he fet res, he caigut així, Però vaya mirada de sortida, vaya etapa, Sí. tio. Ha sigut molt dur, tio, allà Ja. Què tal, Toni, bé o no? Molt bé, que has caiguda. Pum, super. Sí, no és... Oh, Quimet! Què? Mira, Puta mare que em va que guapo, tio. Quina bogeria, tio. La mare que em va parir. No dormo.